Soc Sara Aparicio de Contreras, soc de la Falla Àngel de l'Alcàsser, tinc 22 anys, soc graduada en Dret i actualment estic finalitzant un màster en Criminologia i Seguretat. Jo soc Carla Cunyat Triguero, tinc 24 anys, soc graduada en Educació Infantil i Educació Primària i soc de la Falla Barricotxera. Crec que ser fallera major de Torrent és el somni de tota dona torrentina i fallera, representar el teu poble a qualsevol racó de la Comunitat Valenciana. A més, afrontar nous reptes dins de la teua festa, de les falles, conèixer les tradicions al voltant de la festa de les falles en altres localitats i, com no, fer noves amistats fan del càrrec tot un privilegi. Pel que fa a ser fallera major, crec que ha de ser una dona extravertida, també ha de saber estar, ser conscient del seu càrrec i, com no, saber fer grup, perquè la seva acord d'honor és part fonamental i indispensable d'aquest somni. De les falles m'agrada tot, destacaria la indumentària i la germanor que es crea en les comissions, i si parlem de la setmana fallera, m'agrada el dia del trasllat perquè pense que veure el meu germà i el meu pare portar a la Verge al muscle i poder dir-li una poesia a la Verge és un fet molt important i molt significatiu. I això també m'agrada molt, el retorn, que és un acte que no es coneix molt però que és molt bonic. Crec que sense monument no hi ha falles. L'ofici de l'artista faller és un dels més perjudicats per aquesta situació. Aleshores, els fallers hem d'ajudar un poquet. Quan arriba març, a tots ens agrada veure al nostre carrer el monument, ja siga més gran o més menut, i sentir-nos orgullosos i alegres pel resultat. Aleshores, crec que és un dels eixos fonamentals d'aquesta festa. Pel que fa a estils de monuments, als monuments majors m'agrada més un estil més tradicional, on destacaria volums, i m'agrada els artistes fallers, com per exemple Pedro Santaeulàlia, a l'etapa El Nou Campanar, i Manuel Algarra. Pel que fa a monuments infantils, destacaria més el color i un estil més modern. Aleshores tinc que parlar d'artistes com Iván Tortajada, Sergio Amar o Grego Acevedo. La part cultural de la nostra festa és la més fonamental. Pense que va des de la indumentària valenciana i el pentinat de fallera fins als concursos dels Jocs Florals i els concursos de declamació i teatre. També vull nomenar en aquest àmbit els llibrets que recullen el que és l'any faller i l'esbós de la falla, que pense que és molt important. Per a mi i per a la meva comissió, la part cultural és bastant important perquè, de fet, fem un concurs d'indumentària valenciana en el que es valora l'antiguitat i la vestimenta que du la gent. Crec que la part festiva de les falles també són concursos i activitats que es donen al llarg de tot l'any. Per exemple, els concursos gastronòmics, els campionats de trucaberot o galotxa i, com no, espectacles musicals com els playbacks. La Setmana Fallera també és part d'aquesta vessant festiva, on els fallers volem passar-ho bé, i aquesta convivència que tenim a la carpa i al casal també resumeix aquesta part més festiva. El primer record que tinc de les falles és d'una presentació amb el meu germà que s'enduguem 2 anys i ell és molt important per a mi. Me'n recordo que anàvem per la passarel·la pujant a l'escenari i ell portava la banda al seu braç i era quasi més gran que ell. Camí d'un somni!